vegada que part d'un company per mi ets un amic. Estic molt feliç de formar part de tu Moltes i gràcies. que sé que som molt bones amigues. Quería aprovechar esta oportunidad y agradecerte por estos 17 años de tu amistad. Vero, gràcies per ser-hi, per aquests i tants altres somriures compartits. Has estat tots els bons i mals moments de la meva vida. A part de ser una gran companya, et considero una bona amiga. El que al seu dia va unir Plus Fresc. Potata, t'aprecio molt, Mari, ja ho saps prou bé. Emocionadet, perquè això no te ho esperes. Si me donaven ganes de plorar. Des de que vam començar hem estat molt bé, hem estat molt contentes. Molt unides.